És un campionat que ja venim fent, campionats com aquest venim fent bastant sovint, perquè donem suport amb aquest esport aquí a la platja, perquè és una instal·lació que ens va molt bé i a més en volem fer bandera, diguéssim. Pues sí, la veritat és que sí, no? Per nosaltres com a delegació territorial és important no solament que la final se celebre aquí a Tarragona, a Torredembarra, sinó que a més doncs, el campió és de Tarragona i el subcampió també de Tarragona, no? Per tant, més que satisfets. Com a subcampions del Campionat de Catalunya. Pues bueno, la veritat que al guanyar el primer partit al campió de l'any passat, doncs bueno, ens va donar moral i a mesura que anàvem competint, anàvem traient els partits amb solvència i bueno, sabíem que a la final si anava igualada tindríem possibilitats. L'organització molt bé, cada any es supera, cada cop hi ha més grades, més ajudes als equips, beguda fresca per tothom, tot això va bé, l'afició, ambulància, tot. Sempre que sigui bo, tot cap amunt, com ja dic, ajuda a tothom i que l'esport creixi. Molt contents perquè portem entrenant bastant temps. L'any passat, per circumstàncies del partit, se'ns va complicar, no vam poder guanyar. I aquest any ens ha costat les semis, la final. Cambrils és un equip que lluita molt, però al final hem pogut guanyar el campionat i ara celebrar-ho amb tot l'equip i disfrutar-ho.